Bon dia, mira, em dic Andreu Sant Romà, sóc pagès d'aquí d'Arnes, de la comarca de la Terra Alta. Estem a una finca de varietat en peltre, és una varietat típica d'aquí a la Terra Alta, la varietat majoritària, i bueno, hi ha olives pues, més vells i més joves. És important que la gent sàpiga diferenciar que hi ha diferents tipus de qualitats d'oli. L'oli verge extra és el millor de tots, i llavors pues, hi ha oli verge, oli refinat. Per què triar oli verge extra, un oli, diem-li, verge o un oli normal? L'oli verge extra és or líquid, és simplement la molturació de les olives collides de l'arbre, portades al molí, i és el suc que surt. Té molt poca acidesa i és el més saludable de tots. L'oli del principi de campanya és més afruitat, el final ho és menys i pot un surt més suau, l'altre menys, segons la zona i segons la varietat. L'oli d'oliva verge extra és un producte en alt valor afegit i el preu hauria d'anar en concordança amb aquest valor afegit que té el producte, que no hi va. La gran distribució fa inclús ventes a pèrdues, fa reclams, igual que han fet la llet, fiquen extra verge, fiquen olis barrejats i això ens fa molt mal a tots els pagesos i a tots els productors d'oli.